bona vesprada. Moltes gràcies a tots per estar així ara a les 4 de la vesprada, que és l'hora de la siesta. Sí. Escoltamos. Bueno, jo vinc en representació de la Facultat d'Economia. Com a vicedegana, pues, també tinc les funcions de la part d'esta d'innovació educativa, encara que soc més de qualitat i les acreditacions. Jo estic molt contenta de que s'hagin fet aquestes jornades, entre altres coses, perquè m'han permetit veure que tots els centres tenim prou assumit ja o entès que la innovació educativa ja no és la innovació metodològica, ja no es tracta de dir fem flipped classroom o fem altre tipus de metodologies docents, sinó que estem apostant per unes competències transversals que des de les activitats poden utilitzar-se per a totes les titulacions, i això és el que la Facultat d'Economia ha decidit. Nosaltres des de fa uns anys estem apostant més per la part, o destinar el que és la innovació educativa a la part de formació de la persona, no sols a nivell de coneixements, que en el fons també pensem, bueno, a nivell de coneixements la Facultat d'Economia té fama d'estar entre la primera i la tercera d'Espanya a nivells de coneixements, però volem a més traure ciutadans que siguin bons, que siguin responsables, que siguin íntegres, i per això hem encetat una sèrie de projectes en els darrers anys. Jo no vaig a parlar així de tots els projectes d'innovació educativa que nosaltres fem al centre, ni de totes les activitats que fem, perquè la Facultat d'Economia és una facultat molt, molt, molt dinàmica, fa moltíssimes activitats, i jo necessitaria una jornada així per a contar totes les activitats que es fa des de la Facultat d'Economia. Jo m'he centrat només en les activitats que per aquest curs, el 2019-20, nosaltres anem a fer, que són financiades en part per el Servei de Formació Permanent. Està? Sí. No, això va. Ah, vale. Bé, no, això no, la d'antes. Sí, això. Bé, com vegueu aquí, per a aquest any tenim 8 activitats que estan dintre del que és el Pla de Formació de Centre. Unes activitats que estan dirigides a totes les titulacions de la facultat i unes altres que estan dirigides només a una o diverses titulacions. En el passat han tingut més activitats dirigides a titulacions en concret, però d'alguna forma la facultat ha decidit anar desviant en la mesura de lo possible aquests projectes a que siguin de centre, en lloc de centre, que siguin del programa B per assignatura. Per què? Perquè tenim 6 graus, 2 dobles graus i 16 màsters. Hi havia moltes activitats que eren per al màster i aleshores incrementava moltíssim el que és tota la gestió després per a totes les activitats que es demanaven. De manera que entre les activitats que ne tenim 5 que són les de totes les titulacions i altres 3 que queden, que d'alguna forma pues, estan encara entre una i diverses titulacions, però que amb el pas del temps el que volem és que vagin canviant a les altres. Vaig a parlar del projecte d'ètica a la Facultat d'Economia, formant futurs professionals amb ètica. Els altres parlaré, però dedicaré menys temps. Mireu, el projecte de futurs, formant futurs professionals amb ètica, es va iniciar en el curs 16-17. Per què varen tindre la Facultat d'Economia el gusanillo, no?, de contribuir o de fer algo per a contribuir a la formació acadèmica, cultural i personal dels estudiants de forma que mantingueren així el nivell d'honestitat, d'integritat, de servei a la societat. Resulta que a partir de la crisi tot el que era l'economia o els gestors d'empreses, pues, el seu nivell va caure moltíssim perquè pareixia que tota la corrupció i tot el que havia passat de la crisi era perquè els economistes no havien fet bé la nostra tasca. Aleshores, va néixer una corrent en els països anglosaxons que es deia l'OAuth Project, que d'alguna forma eren aquells economistes que diuen en mi nombre no, vale? En el meu nom no, i nosaltres no som d'aquesta corrent que ha provocat la crisi. Nosaltres vàrem estar en contacte amb la Universitat de Nottingham, en la qual tenim conveni de col·laboració, i vàrem enviar a un estudiant, vam fer una elecció, a un estudiant de cada un dels nostres títols i, junt amb un professor, es vàrem enviar a Nottingham a veure què feien ells allí en l'OAuth Project.
De manera que es demanaven que quan vingueren ací que ens digueren com podíem nosaltres fer un programa més o menys com el que tenien allí en Nottingham. Bé, quan varen vindre els estudiants era impossible que nosaltres fèrem un programa com el que tenien allí perquè nosaltres no tenim aquests crèdits lliures, de lliure elecció o buits per a aquests estudiants, no cabia. Per tant, tenia que ser algo distint. Després d'haver fet un brainstorming en el que eren els estudiants, que en aquell moment, com eren tants els que volien anar de viatge, doncs entonces eren 60 i tants estudiants que volien vindre, del brainstorming varen dir que el que ells pensaven era que el professorat tenia que donar-los coses d'ètica en les assignatures. Clar, les primeres sorpreses van ser nosaltres com a professors, és a dir, a mi no m'havien parlat mai d'ètica, jo què anava a explicar d'ètica? Si jo durant ni la carrera ni en la part professional tenia jo formació sobre ètica. D'ahí que varen començar a fer un pla, van fer un pla estratègic a 4 anys, de manera que el que preteníem era formar-nos el professorat i donar aquesta formació als estudiants. La primera reunió que jo vaig fer per a presentar el projecte es varen apuntar 16 professors. Jo estava molt contenta de que 16 professors dels 4 que som en la casa estigueren interessats en el programa. A la primera sessió formativa van acudir 66 professors. Van passar un període de 15 dies, però ja van acudir 66 professors. Però després van tindre una queixa per part del PAS, perquè el PAS es va queixar que ningú els havia dit que ells podien estar. Aleshores, va, ho vàrem obrir al PAS. De manera que ara estem fent un programa de formació per a PDI, un programa de formació per a PAS i un programa de formació també per als estudiants. Els estudiants, per la seva part, es varen crear o es varen convertir en un col·lectiu d'estudiants per la Facultat d'Economia Ètica. I ells porten una sèrie d'activitats, amb tot el recolzament de l'equip de Canal, d'activitats per a fer que la ètica comenci a estar en el que és l'ADN de la facultat. A més d'estar destinat a tots els membres de la comunitat universitària de la nostra facultat, professors, estudiants de grau, de postgrau i de doctorat, és un projecte integrador en la mesura en què càtedres institucionals que estaven a la nostra facultat o que s'han creat després han decidit i es van convidar a si volien col·laborar en el programa. Van apuntar 4 càtedres i aquestes 4 càtedres ens ajuden tant en la part organitzativa de les activitats com financiant determinades activitats. O sigui, aporten ponents, aporten diners per a que puguem continuar treballant. Realitzem al llarg de tot el curs diferents activitats. Tenim jornades formatives, tenim tallers d'elaboració de materials per àrees de coneixement, una vegada al mes fem cinefòrum, el que fem és agafar una pel·lícula que té dilemes ètics o problemes ètiques, la reduïm, la fem a que dure 40 minuts com a molt i a partir d'ahir estem treballant. Fem també concurs de vídeos dels estudiants, concursos de vídeos que resolen problemes ètics que només tenen una duració de 5 minuts. Fem debats sobre problemes ètics en recolzament de la Facultat de Dret en la part d'oratòria i també del Politécnic. En definitiva, jo crec que este és un dels projectes més ambiciosos que nosaltres ara estem tenint, perquè el que volem és que l'ètica dels negocis, l'ètica professional, estigui en l'ADN de totes les titulacions de la facultat i que tot el món pugui implantar-ho, siga quina siga l'assignatura. Evidentment, perquè això poguera ser, tenien que passar per facilitar que aquell professorat que no estiguera tan interessat en donar aquest tipus de materials, acabar donant-los. Necessitàvem el compromís dels directors de departament, que l'havíem tingut, que això s'inclogui com a part de les pràctiques en les assignatures, i el que havíem fet ha sigut crear materials per a totes les assignatures. Per exemple, nosaltres tenim en incorporació a la universitat, que és una assignatura de primer semestre, tots els estudiants que entren a la Facultat d'Economia tenen 6 sessions d'ètica. Elaborem uns materials, els tenim elaborats, havíem d'anar millorant-los i depurant-los, i el que fem és que el claustre de professors que té que impartir aquesta assignatura cada any, en el mes de setembre, rep formació per a poder impartir.
els que repeteixen l'assignatura ja saben el que tenen que fer, però els que entren nous poden rebre aquesta formació. I són nosaltres mateixes que impartim la formació, ¿vale? Els mateixos professors. Després, en el que són les diferents assignatures, havent tingut tallers per àrees de coneixement. D'ahir havent fet que els col·lectius de professors el que fan són elaborar materials per a que en totes les assignatures, siguin màrqueting, siguin comptabilitat, siguin matemàtiques, es puguen parlar d'ètica dintre de les assignatures. El nostre pas enguany és integrar aquests materials de manera que la mateixa pràctica la puguen veure diferents assignatures que durant un semestre comparteixen els estudiants. De manera que si hi ha una assignatura de màrqueting, una assignatura de comptabilitat i una de direcció d'empreses, que tinguin la mateixa pràctica i que puguen veure l'ètica en comptabilitat, l'ètica en màrqueting o l'ètica i la puguen abordar des de diferents punts de vista. Bé, què és el que passa amb això? Sempre poden trobar-se en algun professor que diu que no, ¿vale? Però altres que diuen que sí. Però els estudiants són els que sí que exigeixen que volen aquest tipus de formació. Aleshores, l'estudiant és el que d'alguna forma ens demana que ho fem. Bé, passem a un altre i després si teniu més preguntes doncs us diré més coses perquè és llarg. Sí que tinc que dir-vos que una de les coses que enguany complirem el quart any és que el que volem és que l'estudiant quan acabe i va a l'acte de graduació puga fer una mena de jurament hipocràtic, ¿vale? En què allà on vaig ja siga directiu o siga la persona que estiga en una responsabilitat en una organització pública o privada, pues que es comportarà amb aquestes bases, no, d'integritat i d'honestitat i de conceptes ètics que haurà impregnat, no? I que fas una mena de jurament. Bé, ara anem a parlar del Fòrum de la Sostenibilitat que vàrem començar i és el mateix. Nosaltres pretenem conscienciar a tot el que és la comunitat universitària i no perdre pues, esta oportunitat, no, que es brinda ara de ser la universitat i nosaltres formem part d'ella, pues de ser una peça clau en la implantació i consecució dels objectius de desenvolupament sostenible. Aleshores, en aquest pla que volem formar als estudiants com a persones del futur, pensem que era, o pensàvem i pensem que és molt important que aquests temes que senten parlar per ahir, pues que vegin que també és una preocupació del nostre centre. Per aquesta activitat tenim la col·laboració de la Càtedra de Model Econòmic Sostenible de València i el seu entorn, MESVAL. Ell ens ha ajudat a financiar part d'aquesta activitat, a més de lo que és el Servei de Formació Permanent. Ja vaig acabar. I dir que vàrem portar a David Sandoval, president de Greenpeace Espanya, que això als estudiants es va fer molta, molta gràcia. Bé, el Fòrum de Turisme, ja portem 5 anys fent aquest fòrum i va dirigir més als estudiants de turisme del doble grau i del màster de turisme. Tanmateix, sempre el solen celebrar el 27 de setembre, que és el Dia Internacional del Turisme, però que enguany l'havien traslladat de dia perquè la visita d'autoritats es complica molt perquè aquest dia es celebra. El Fòrum de Solidaritat i Voluntariat pues, és exactament el mateix. Nosaltres així el que fem és volem que l'estudiant siga més obert a lo que és la part de voluntariat, que conega que n'hi ha altres coses com són ONGs i tal. Participen més de 30 ONGs en nosaltres. Les ONGs estan encantades de vindre perquè tenen una finestra oberta a molt de públic. Els estudiants s'apunten com a voluntaris, és una cosa increïble, però sol ser, o sigui, molts ho havien plantejat, però ja que estan i que coneixen què és el que fan cada una d'aquestes ONGs, s'apunten. Bueno, i en tot això nosaltres estem pensant que estem ajudant a un tipus de formació distint que no sols és l'econòmic. I en queda per acabar el Fòrum d'Ocupació i Emprenedoria de la Facultat d'Economia. Bé, ja s'ha parlat així de lo que fem en els fòrums, jo no vaig a dir només que nosaltres anem a fer enguany l'edició ja número 19. Participen més de 50 empreses que venen tots els anys,
quasi sempre són les mateixes que venen, i el que volem és pues, facilitar la inserció laboral dels estudiants, ens permet adequar els perfils dels nostres universitaris a les necessitats de les empreses, i també presentem el que és l'emprenedoria, l'autoocupació, com una opció de desenvolupament professional. El fòrum nostre pues, porta molts anys, ja té molta solera i jo crec que no fa falta que presentem res més. Sí que tinc que dir que nosaltres a més tenim docència en Ontinyent, també tenim activitats en Ontinyent, i el que fem és que per a totes aquestes activitats que havem presentat també, igual que el d'ètica ho havem presentat allí i també es treballa, quan hi ha activitats que es celebren en la Facultat d'Economia, el que fem és posar a disposició d'Ontinyent autobusos per a que puguin vindre els estudiants i tal. Bueno, i després hi ha preguntes, moltes gràcies per l'atenció.